És una entitat que va néixer el 1906 amb la vocació de donar assistència als automobilistes. Més de 100 anys després ha arribat al RACC amb més d'1 milió de socis, dels quals el 80% són catalans, són d'aquí Catalunya, i amb una vocació molt forta d'ajudar al país, tant sigui en temes de seguretat viària, temes d'activitats esportives a nivell internacional per donar-li ressò al país. Es diu que com CAT és un domini que és molt segur dintre el món d'internet i el RACC és seguretat al final amb l'assistència, l'assegurança, etc. Si tenim el .cat per aquest motiu, no és aquest. A l'acabar existir el .cat el RACC s'hi va apuntar perquè és una entitat catalana, el RACC va néixer el 1906 i ha estat molt lligat al que és la trajectòria de Catalunya en totes les èpoques de la nostra història en aquest sentit. I per tant hi ha molts socis que són d'aquí i que volen parlar amb nosaltres en català com nosaltres parlem amb ells en català. Tot el que és el RACC en el món, diguem-ne, offline, que es diu, ho és en el món online. Per tant, la web és una web complexa en el sentit que els socis hi poden trobar tots els serveis, totes les activitats de seguretat viària que fa el RACC i tota l'activitat esportiva que el RACC en fa.